El Jaume, també el coneixeu molts, per psicòleg, periodista, educador especialitzat en el món d'adolescents i joves, un gran treballador a favor de la renovació pedagògica, en polítiques d'infància i joventut. Per què has triat aquesta pel·lícula? Bàsicament perquè ve a reflectir primer que no existeix una adolescència, sinó molts adolescències molt diverses, i després que hi ha la classe, les parets de la classe, per això la pel·lícula es diu Entre la mer, i la vida. És una pel·lícula molt realista, de fet és tan realista que està basada en la novel·la d'un escriptor que es diu François, que va fer de professor de llengua, i el protagonista es diu François i va fer de professor de llengua, és a dir, que no s'hi ha matat molt, és a dir, que no és una obra de ficció, diguem que és una novel·la basada en fet real. Jo crec que és una pel·lícula que reflecteix l'enorme dificultat que comporta per un adolescent ser jove en aquestes societats sectàries, dividides, i que a sobre té, a vegades a sobre, un sistema com aquest que li obliga a aprendre coses estranyes. Mais vous croyez vraiment je vais aller voir ma mère, je lui dirais il fallu que je sois fus. Non, c'est pas il fallu que je sois fus, c'est apprendre d'abord la phrase avant de... Jo penso que tots els que ens dediquem a la docència tenim un professor teòric a dintre que sap moltes coses i sap com han d'anar. I després el que fa que siguem el professor real i el que mostrem a les classes quan fem de profes és allò que aquell professor teòric, però també la nostra realitat. Per què no premiem el que ho fa bé en lloc de castigar el que ho fa malament? És a dir, per què no intentem que valgui la pena, entre cometes, portar-se bé? Sembla que quedi clar que aquest portar-se bé no és portar-se com la institució escolar creu que t'has de portar. La pel·lícula posa de relleu, no?, que la cultura del càstig genera aquestes jerarquies de que ara puc castigar jo, ara el director em pot castigar a mi. Les alumnes li diuen al pati, no?, com que tu castigues, ara volem que et castiguin a tu. No? M'ha agradat que el professor fos un professor molt real. I en aquest sentit crec que no seria un mestre de pel·lícula, en el pitjor sentit de la paraula, ja que a la vida fem coses d'aquestes com a mestres. T'equivoques, de vegades t'equivoques molt. No és una comèdia de situació. La vida que entres a la classe, t'aplaudeixen, fas una broma, hi ha rialles enllaunades. Monsieur, madame, abe duco, no? Abe bara bekené. Tu peux traduire? Elle dit que je suis un bon garçon. Perdona, Jaume, tu l'expulsaries, el Suleiman? Tu l'hauries expulsat? A veure, no. I no perquè, com alguns diuen, jo tingui la síndrome d'Estocolm amb els adolescents. No, primer, no és útil, no servirà res en la vida d'aquest xaval. En segon lloc, no s'aconseguirà veritablement que aquest noi se senti tractat en positiu. Recorda que, entre cometes, l'espurna és... Finalment, també aquest em considera un inútil que no puc aprendre més i, per tant, tampoc l'ajudarà gaire amb ell. I després no és just des del punt de vista social. Ni ajuda a interioritzar el valor, ni ajuda a la persona, ni tracta a tothom per igual. Jo sé segur que si no confio en el Suleiman ja l'he condemnat al desastre. Mentre que si encara confio, malgrat que al final acabi a la presó, m'és igual, però es mereix que encara algú li transmeti la vida, la imatge, tu pots canviar. La vida pot tenir alguna esperança per tu diferent. Perquè en el moment en què tu li dius aquí ja no val, bé, el dir ja no vals per això, i en el moment que no caps aquí ja no hi caps aquí, llavors al final, especialment els adolescents, acaben sent en funció d'allò que esperem que siguin. Aprenen a conviure dins d'un entorn en el qual... Per tant, que no es pot ser educador de cap infant si perds tota l'expectativa o tota l'esperança que poden ser persones diferents. Quan un treballa amb adolescents ha d'assumir una cosa que no tothom accepta, que és el dret a equivocar-se. El dret a fer-ho malament, perquè és impossible que tots els dies de la setmana, totes les setmanes de l'any, mantinguis l'estabilitat emocional, la curiositat i l'interès com per continuar batallant amb aquella gent. Crec que hi ha una frase a l'inici de la pel·lícula que fa un resum general de la pel·lícula, que és quan estan fent la presentació els professors, que diu que els alumnes són complicats però són genials. Jo crec que aquí és que cada alumne té la seva diversitat, cada professor a les seves aules té un Suleiman o diversos, però cada persona, cada alumne té aquell punt que et dona alguna cosa que et fa seguir endavant
i viure la classe com una experiència cada dia divertida, interessant i ganes de tornar l'endemà, perquè saps que et trobarà, et poden sorprendre i mai saps amb què. I has fet veure que no el coneixia, el de la barba, però estava comprat per fer una conclusió optimista de la pel·lícula. Vull dir que moltes gràcies, ara passa a recollir el sobre. Un no pot estar en aquest món dels adolescents sense creure positivament que nosaltres donem la petita part de la humanització d'aquestes persones que no trobaran el seu entorn. Són genials, són genials. Si no estiguéssim adolescents, no sabríeu envellir un garbo, que és el que feu. Esgota moltíssim, però de tant en tant també un se sent bé descobrint la seva genialitat a la vida. La pel·lícula l'he gaudit molt i m'ha semblat molt realista. Realment m'he vist molt identificada amb moltes coses que passaven, amb el professor, amb l'energia. He sortit esgotada i és la sensació que a vegades tens últimament, sobretot, quan surts de classe. O sigui, has de donar molt, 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 molt i això m'ho ha transmès molt, aquesta pel·lícula. Jo crec que el que és, ha anat sortint al llarg de totes les intervencions i és la necessitat de mantenir la il·lusió en els processos d'ensenyament. És a dir, si no hi ha il·lusió, si no hi ha creença amb els alumnes, si no hi ha diàleg amb ells, si no se'n va més enllà del que serien els processos d'ensenyament-aprenentatge, sinó la identificació amb l'alumne, el seguiment personal, si no hi ha tot això, doncs realment no s'acaba de produir doncs, aquesta màgia que és l'ensenyament. No? Veus coses que tu ja has après, no? I que afortunadament t'adones que doncs, entre tots aconseguim anar aprenent i fent-les millor, no?